La meva primera feina, doncs, de petita, ajudant a casa la família, sempre a casa som jardiners, sempre hi ha hagut feina, i a la botiga de l'àvia. La meva àvia tenia una floristeria a la Bisbal i sempre, cap de setmana i dia assenyalat, Santa Carme, Santa Teresa, Santa Maria, sempre la meva germana allà ajudant-la, sí. Doncs parlo català, castellà, francès, i ara vaig acabar l'any passat 5è a l'Escola Oficial d'Idiomes. Un referent polític que podria dir l'Oriol Junqueras. El Petit Príncep, el Petit Príncep. Ui, vaig mirar Titanic moltes vegades, que ara també l'han tornat d'això, però ara no em quedaria amb aquesta, Però te dic aquesta, va. Mira, soc molt de rostits, ull rostit, pollastre rostit, la pintada també m'agrada molt i em queda molt bé, les galtes rostides també, i un peix a la planxa també, super nutritiu i molt escaient també, per la dieta mediterrània que hem de portar. Un lloc molt meu de municipi és pujant a la muntanya d'en Torró, passat darrere Piratellada, hi ha l'agrupació, hi ha una muntanyeta, i allà hi ha un mirador preciós, i allà hi ha unes restes de pedres, que són també el que parlàvem, l'escut de Sant Julià, i allà hi ha una vista preciosa de tot el nucli de Piratellada, es veu la recta que va cap a Pals, es veu l'església de Sant Pere de Piratellada, es veu el Montgrí, les Illes Medes, el mar, tot el mar de Pals, la platja de Pals i les muntanyes de Begur, Puig d'Arques, allà, em quedo amb aquest mirador de Piratellada.